Bé, jo em vaig incorporar l'any 92, l'any olímpic, amb una idea doncs, de que existia... Jo venia de l'escola, era mestra, soc professora, i d'alguna manera veia que la ciutat és un espai per aprendre i que des de l'Ajuntament doncs, necessitàvem organitzar una mica millor aquest espai per aprendre. Aquí a l'Institut d'Educació ja funcionava el Consell de Coordinació Pedagògica i la meva tasca va ser doncs, que aquest Consell, que en aquell moment hi havia 8 entitats de l'Ajuntament de Barcelona, totes elles, doncs s'obrís a la ciutat, a totes les institucions que podien fer oferta educativa a l'escola. El Consell de Coordinació Pedagògica ha permès repensar els departaments d'ensenyament de moltes de les institucions que actualment en formen part en els seus inicis, perquè aquests departaments no existien. I és també a través d'aquesta xarxa, d'aquest parlar-ho, d'aquestes formacions, que s'ha pogut treballar conjuntament tot el concepte de, en definitiva, de ciutat educadora. Vam decidir fer-ho, però necessitàvem pautes, necessitàvem consells, necessitàvem d'alguna manera que ens marquessin la línia a seguir. No? Gràcies al Consell doncs, vam conèixer doncs, tota aquesta informació. Ens han facilitat molt la posta en marxa del nostre projecte educatiu i gràcies a ells doncs, estem avui, després de 25 anys, doncs, aquí. De Consell de Coordinació Pedagògica a Consell d'Innovació Pedagògica. I té sentit en la mesura en què els reptes que volem afrontar són aquest treballar des d'un altre espai, és a dir, molt sentint-se membres de la comunitat educativa i no tant amb un sentit d'oferta. No, les entitats no sols ofereixen als centres, sinó que generen coneixement i per tant formen part. I també aprofundint en tot el que és el compromís social de les entitats. Respon a una lògica molt de ciutat educadora, és a dir, que els agents implicats en l'educació dels nois i noies d'una ciutat no és només l'escola i no és només la família, sinó que també és la mateixa ciutat amb tots aquells organismes, institucions, parts de la ciutat que fan accions que evidentment eduquen. Per tant, és una joia que hem de cuidar molt entre tots, però que aporta a la ciutat un valor molt important de millora conjunta i de creació, no sé si dir-li creació, però com a mínim de moldejar les actuacions que fem conjuntament, i això és molt important. Repte, tenim un repte, que per això ens plantegem, es planteja des de l'IMEP el tema del canvi de nom i incorporar el concepte d'innovació. No només perquè les activitats o les accions que es faci des de les institucions membres del Consell siguin innovadores i incorporin elements d'innovació que ja ho són però que ho puguem millorar, sinó com incorporem la visió, la necessitat, el treball conjunt amb l'escola. És a dir, fins ara el Consell actuava molt com a espai de les entitats i institucions que fan activitats adreçades a les escoles, ara hem de veure com sumem en aquesta feina les necessitats i el treball que es fan des de les escoles. I ara que les escoles estan plantejant amb tanta quotidianitat i tanta intensitat el tema de la innovació, és necessari que els diferents agents educatius de la ciutat també pensin com podem sumar en aquest objectiu de la innovació pedagògica.
La comunicació científica és un món totalment a part i jo crec que donem una visió que altres entitats, que el que més hi ha són entitats culturals, artístiques, cooperatives, educatives, i la part científica, que és la part més, més complicada, la que té menys representació, nosaltres estem aquí per donar aquesta, la part que falta i sobretot aportar aquest coneixement que altres entitats no tenen i que de vegades funciona molt bé, l'intercanviar informacions de, per exemple, barrejar art i ciència o bueno, altres models que d'una altra manera altres entitats no tenen i nosaltres sí que podem aportar. Garantir, diria d'alguna manera, doncs que la ciutat de Barcelona sigui una autèntica ciutat educadora, per mi aquest és el valor fonamental del Consell. El fet de poder tenir un contacte directe amb les altres entitats, que sovint, en el meu cas, en els museus, ens trobem com més aïllats, no? Ens permet tenir uns moments d'aprenentatge mutu, moments de trobada, moments de més implicació. Jo crec que aquest és el més fonamental, el coneixement mutu, i el no trobar-se sol davant dels nous reptes que es plantegen en el món de l'educació, i sobretot perquè nosaltres no som una escola, no som escola, però sí que som ciutat educadora i, per tant, com a ciutat educadora, com una de les entitats que en formen part, hem de tenir coneixement del que passa a les nostres escoles i d'en què podem ajudar-los o en què ens poden ajudar ells. Conèixer les seves realitats, un intercanvi d'inquietuds, de dificultats, de realitats i la gran oportunitat de poder generar projectes compartits a entitats educadores, evidentment les escoles, els alumnes, els professors. Aquesta és la gran oportunitat que, de fet, el Consell ens ofereix. Fa 25 anys, per exemple, sense anar més lluny, ningú feia cap treball amb ordinador, ni ningú tampoc doncs, es comunicava via WhatsApp per coordinar diferents projectes. Aquests canvis tecnològics, però també socials, d'una societat que és diferent i d'una Barcelona que té una altra cara, necessita anar més enllà i aprofundir en el que és la qualitat pedagògica de les diferents accions que fan les entitats culturals, cíviques, socials de la ciutat. I és en aquest sentit que plantegem grans reptes d'avançar en l'àmbit de la innovació i, per tant, diguem-ne, estrènyer els vincles i els lligams entre aquestes entitats i d'aquestes entitats amb el món educatiu, de l'escola i de fora l'escola. I tot això ha de tenir un nou marc de treball, que és el Consell d'Innovació Pedagògica, un consell que respon a les necessitats actuals de la ciutat de Barcelona i que d'alguna manera pretén ser el referent del que ha de ser d'una propera com a mínim dècada el marc de treball de totes les entitats culturals, cíviques, educatives en l'àmbit educatiu.